hi ha un consens entre els diferents ajuntaments metropolitans que estem avui aquí presents, però també de les pròpies entitats socials, veïnals, de les entitats ecologistes que porten molts anys reivindicant una cosa que és de sentit comú, que és que dos tramvies que ja estan fets s'acabin de connectar per al petit tram intermig a la Diagonal, que és l'únic que no està connectat. No? Això suposaria, com sabeu, disminuir l'entrada de milers de cotxes a Barcelona i, per tant, avançar moltíssim en la lluita contra la contaminació, millorar l'aire que respirem i avançar en el dret a la salut i, evidentment, avançar en el dret a la mobilitat, no només dels veïns i veïnes de Barcelona, sinó de tota l'àrea metropolitana. Demà escollim entre dues alternatives molt clares i molt senzilles. O mantenim l'estatus quo i mantenim dos tramvies sense connectar amb tots els perjudicis a nivell de salut i de mobilitat que això ens està causant, o avancem en la connexió dels tramvies, avancem en el dret a la salut, avancem en el dret a la mobilitat metropolitana i avancem també en ampliar la gestió pública dels tramvies. Demà aquesta serà la decisió capdalt que tindrem sobre la taula en el plenari municipal i jo interpel·lo la responsabilitat dels grups municipals que tenen a les seves mans que s'aprovi i que es comenci a treballar en aquesta connexió dels tramvies. És hora de posar els interessos de la ciutat i dels ajuntaments metropolitans per davant de les sigles i per davant dels interessos partidistes.